Hola a tots, soc Víctor de Sonaos de Crevillent i avui continuem en la sèrie de vídeos sobre la pandereta. El vídeo anterior havíem vist els dos tocs bàsics, les dues tècniques bàsiques, que serien el del golp, que fem en estos quatre dits, les puntes dels dits, i el del repic en el remat del polze. Aquests dos tocs. Amb aquests dos tocs ja podem, aquests dos golps o raspics, o com vulgueu dir-ho, ja podem aconseguir el primer toc bàsic de la pandereta, que seria el del vals, un valsejat. Tots sabem que el vals són 3 temps: 1, 2, 3, 1, 2, 3. Això com ho fem en la pandereta? Colp i raspit en el remat, sempre. El raspit no s'entén, el repic no s'entén sense el remat final. Ja és, quan diem repic, ja és automàticament un repic en el remat del polze. Llavors tindríem 1, 2, 3. Això seria els 3 temps del vals, com els toquem en la pandereta. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Això seria el temps de vals, el valsejat que fem en la pandereta. Això ho podem utilitzar per a tot, per a jotes, malaguenyes, fandangos, per a moltes coses. Que el puguem utilitzar per a tot no significa que després ho utilitzem en tot, perquè tenim ja ritmes i tocs per a cada gènere, o més complicats, diguem. Però bueno, ara per a començar ens podem apanyar perfectament en el toc de vals. Recordem, golp, repic, 3 temps, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 3, 1, 2, 3. Quan ja estem més còmodes en això, podem pujar la velocitat. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1, 2, 3. I això, practicar. La pandereta és un instrument que tots pensem que és molt senzill, molt fàcil de tocar. La pandereta la toca qui siga. Però els començaments són molt complicats. Fins que no aconseguim el repic, a voltes pot ser frustrant, inclús. La gent diu, si no m'eix, ho faig de moltes formes, no m'eix. Bé, és com la bicicleta. Quan tots aprenem a pujar en bicicleta, al principi ens costa, ens caem, tornem a pujar, però un dia de sobte aconseguim l'equilibri necessari i tirem a córrer en la bicicleta. La pandereta passa exactament el mateix. Un dia de sobte, després de molta pràctica, el repic ix. I ix sempre. Així que això s'aconsegueix només en pràctica i pràctica. A poc a poc anirem pujant més ritmes. De moment en este ja teniu per a treballar bastant, si comenceu des de zero. És que ja teniu més practicant la pandereta, vos toca aguantar-vos un poc fins que anirem pujant més vídeos. Vinga, gràcies.